Bona nit, benvinguts un dilluns més a l'espai de l'entrevista d'actualitat. Avui ens acompanya en Jordi Bonet. Bona nit, Gràcies, Jordi. Per venir. En Jordi està molt vinculat al tema d'ecologisme, de sostenibilitat al nostre poble. Quin és el teu primer vincle, la teva primera relació amb aquest món de l'ecologisme? Bueno, jo suposo que des de petit, que ja he estat vinculat una miqueta en tot el món de l'ecologia, en tema de que jo sempre vaig, que professionalment soc químic, però també em tirava molt la biologia. Sempre he sigut d'aquelles persones que ens agrada plantar arbres. Són aquelles inquietuds que tens quan ja de ben petit que vols relacionar-te amb la natura i que en certa manera vols protegir-la una mica de les agressions que es provoquen al territori. I fins que no m'he fet ja una miqueta més gran i he tingut una mica més de temps, perquè quan estàs a la universitat pues estàs estudiant i t'ho passes la mar de bé, doncs fins que no he estabilitzat una mica meva la situació personal, doncs no ha sigut quan m'he llançat a crear una associació que reivindiqués pues, que la natura és de tots i que cal protegir-la, i amb això també ens vam vincular amb el que són els drets internacionals, la justícia social, etc. I quin nom rep aquesta associació, que és el primer pas de l'interès personal a voler fer una associació realment a l'hora d'impulsar tot el tema de la sostenibilitat? Jo, mira, nosaltres vam començar perquè ens va agradar molt la idea. Jo quan vaig conèixer els 8 objectius de desenvolupament del mil·lenni, que es van firmar per 189 caps de govern a l'any 2000, doncs vaig pensar que era una oportunitat perquè el món pogués progressar, perquè es deixaven clars quins eren els objectius que es tenien que assolir, doncs erradicar la pobresa extrema, millorar la salut de les mares, garantir la sostenibilitat del medi ambient, tot un seguit de reduir la mortalitat infantil, bueno, tot un seguit d'objectius que crec que els governs es van comprometre amb molt bona intenció i que ja havia que seguir-los, continuar apostant per això. Llavors vam voler fundar el Premi dels 8 Objectius de Desenvolupament del Mil·lenni. Jo sóc aficionat a l'escriptura, escric relats, escric novel·la curta, tinc certa idea, m'he presentat alguns concursos i tal, i vam voler crear aquest premi. Llavors vam demanar el suport de l'Ajuntament de Cardedeu, que es va mostrar molt, molt predisposat a ajudar-nos, i ens va dir que no podíem fer-ho si no érem associació, cosa perfectament lògica, perquè no es pot donar subvenció a algú que ve a demanar-te així com així. I vam crear l'associació cultural Letres Comprometides perquè naixia el projecte de la web letrescomprometides.com, que encara funciona. Ens vam dir en castellà, la cosa va ser bo i dolent, bo perquè ens va conèixer molta gent de Cardedeu, perquè que ens diguéssim associació cultural Letres Comprometides en castellà xocava, i dolent perquè potser no reflectia el que ben bé estàvem fent a posteriori. Bueno, vam néixer Letres Comprometides amb aquest concurs i a partir d'aquí es van començar a vincular amb el poble. Sí, és l'objectiu principal, poder tenir un vincle amb aquest concurs de relats dels 8 objectius del mil·lenni. Sí, llavors, clar, vam crear-lo i després vam començar a fer més accions aquí al poble. Vam pensar que, bueno, que hi havia que fer més difusió de la justícia social, de lo que passava. Som una associació crítica amb la globalització, perquè la globalització té coses bones però també té coses molt dolentes, arracona a la gent pobra, explota sobretot els col·lectius camperols, a les dones del tercer món, doncs té unes conseqüències nefastes en l'explotació de recursos, es colonitza l'Àfrica a través de les grans multinacionals, tot un seguit de crítica que crec que les persones tenen que saber, que és necessari que la gent conegui realment quines són les seves implicacions, les implicacions del consum que ara tenim, per poder decidir si realment allò reflecteix els seus valors, perquè a través del consum també reflectim els nostres valors. I llavors vam crear el cicle cultural Cardedeu per un món millor. Deia Cardedeu per un món millor perquè ens va agradar el nom, i vam, bueno, el primer any, el 2008, doncs vam fer un cicle de cinema, també després vam fer un seguit de xerrades. El Pla de Calma ens va donar molt de suport perquè ja hi vam parlar de l'explotació infantil, de tot un seguit de temes de consum, del turisme responsable, de tot un seguit de temes que cal que la gent s'apropi més, que conegui per poder decidir si realment doncs creu que pot fer alguna cosa. Moltes vegades ens plantegem la cosa de és que jo no puc fer res contra tot això. Doncs la veritat és que sí, que podem fer molt. Podem fer molt perquè allà on nosaltres consumim, allà on nosaltres deixem els diners, és allà on tindria que representar els nostres valors. Doncs si no volem que hi hagi guerres, doncs tindríem que procurar que el nostre banc, com pot ser el BBVA o el Santander o altres bancs, tinguin accions d'empreses que fabriquen armes. Només a través de les nostres accions, a través dels diners, doncs poden influir
en les decisions globals. I això és el que fem a l'associació, donar a conèixer aquestes coses i després doncs, altres accions. Hem fet accions climàtiques doncs, de repartir 350 alzines per la campanya de 350.org, que és 350, és el valor, els ppm, les parts per milió que tindria que haver-hi de CO2 a l'atmosfera perquè no hi hagués un sobreescalfament de l'atmosfera. Nosaltres vam repartir 350 alzines, la gent va estar molt contenta. Són alzines inoculades amb trufes, o sigui que d'aquí uns anys cara de Déu se'l coneixerà per poble de trufes, natòfones, perdó. I bé, hem anat fent coses. La veritat és que falten mans per poder fer tot això, perquè en principi, al final, el que passa és que som poca gent els que tirem del carro, som poca gent, ja que reconèixer els que ens comprometem a dedicar part del nostre temps a fer alguna cosa que tingui vinculació amb la societat en general, amb els drets humans, amb l'ecologia, i no som cap associació allò radical, sinó que ens agrada mediar, ens agrada parlar d'aquests temes. No sé, jo convido sempre a la gent que vingui, que porti les seves idees, perquè segur que hi ha molta gent que li diu, ostres, a mi m'agradaria fer alguna cosa, a mi m'agradaria organitzar-ho, o no. O senzillament ells tenen una idea, no saben a través de qui vehicular-ho. Per exemple, ara, la setmana que ve, fem una activitat de la colonització, s'anomena la colonització contínua, no? De com les empreses espanyoles, les empreses europees, americanes, doncs com exploten els països del tercer món a través doncs, de la fruita, tenim la Dole, tenim les empreses mineres canadenques que estan explotant tots els recursos miners de Xile i Argentina, tenim a Telefònica, tenim a Unión Fenosa a Centroamèrica. I aquesta activitat m'agrada molt perquè l'ha organitzat algú que no està dintre de la, per així dir-ho, dintre del nucli dur de l'associació. És una persona que va dir, mira, jo conec aquesta persona que li agrada molt parlar d'aquest tema i conec aquest altre. M'ajudeu vosaltres a organitzar la xerrada? Evidentment que sí. Nosaltres hem fet els cartells amb ell, que el va dissenyar, els hem imprès, facilitem la tasca de comunicació. Això és el que busquem. Busquem persones inquietes que vulguin aportar alguna idea que a través de nosaltres i a través de la nostra estructura puguem dur-la a terme. A part també que l'Ajuntament de Cardedeu ens ajuda donant-nos suport econòmic en algunes accions.